Aquest cap de setmana, del 27 al 29 de maig, es celebrarà a Vic la Copa del Món de Trial, Copa del Món UCI, on hi participaran els millors riders del món. I aquesta és una de les proves que es du a terme gràcies també al gran campionat del món que es va celebrar l'any passat, a Vic també, amb el suport incondicional tant de l'Ajuntament de Vic com del Secretariat de l'Esport Català i de la Federació Espanyola de Ciclisme i també de la pròpia Federació Catalana de Ciclisme. Podem gaudir del millor trial que actualment es pot veure i amb una de les instal·lacions millors que podem trobar arreu del món. L'any passat es va fer un gran esforç i ha quedat un circuit permanent que pot acollir proves internacionals de primer nivell. Comencem la temporada d'estiu amb un reguitzell d'esdeveniments internacionals que ens projecten al món. De fet, el nostre lema és "El nostre món és el món", és a dir, no només és important ser els millors del món, que ho som a la majoria de disciplines, sinó que els millors del món vinguin aquí a casa nostra. I aquest exemple, el del trial ciclisme que es farà a Vic, doncs és un clar exemple d'aquesta projecció, d'aquest potencial, d'aquesta capacitat organitzadora de les federacions i sobretot de la projecció internacional que a través d'Esport Plus fa l'esport català.